dia, amics. Aquest vídeo li dedico als meus alumnes de primer, segon i tercer de primària que encara no saben cordar-se les sabates. Aquí teniu una sabata com les que porteu normalment a educació física. Mireu, és molt fàcil. Primer de tot, fem un nus, que això sí que ho teniu controlat. Després de fer el nus, fem un llaç amb un cordill, l'aguantem i amb aquesta mà rodem 2 voltes al voltant d'aquest llaç. A la segona volta, veieu que aquí hem deixat un forat, que passarem el cordill per dins i estirem. I ja està. I fet. Si encara voleu donar-li una altra volta, un nus amb els 2 llaços, com vosaltres vulgueu. Després, per descordar, només heu d'estirar d'un dels 2 cordills. És molt fàcil. Ànim, que vosaltres podeu. I llavors comencem fent un nus. Fem un nus amb els 2 cordills, els creuem i passem un per dintre, el cordem, l'apretem com vulgueu. Després, amb un dels cordills, fem un llaç. Després de fer aquest llaç, amb l'altre fem 2 voltes i així segur que no se'ls descordarà. Amb això que sobra d'aquí, ho passarem per dintre del forat que ens ha sobrat. Així. I després apretem i ja ho teniu. Molt fàcil. Ara ho aconseguireu vosaltres. Ànims, que és molt fàcil.